Vídeo número 12, segona part. Els arcs a l'arquitectura. El programa GeoGebra també ens permet traçar arcs i elements arquitectònics, com per exemple el que tenim aquí a la imatge, que correspon a un arc trilobulat. Té 3 lòbuls, aquí els veiem, i que és molt típic de l'art islàmic i també de l'art gòtic. Per dissenyar aquest tipus d'arc ens servirem de les següents eines. Primer, important, agruparem els objectes segons el seu tipus. Jo el tinc seleccionat. Comencem representant un triangle equilàter amb l'eina polígon regular. Amb 3 vèrtexs, evidentment. Ara, a continuació, trobarem els seus punts mitjans d'aquests costats. Punt mitjà d'aquest costat i d'aquest costat. Representem un arc de circunferència. Eina arc, centre E, que va del punt G al punt F. Vaig augmentar una miqueta la imatge, que es vegi més clarament. Ho fem al ratolí, si es quedarà més clar. Ara tracem dues circunferències. Una circunferència amb aquest centre, que va separar aquest punt, i l'altra circunferència. Tracem ara dues semirectes de la següent manera. Eina semirecta, de fa G, de fa a C i de G a D. A continuació, les interseccions de quins elements d'aquesta circunferència amb aquesta semirecta, i el mateix amb aquesta circunferència i aquesta semirecta. Ara, a continuació, el que faré serà amagar les dues circunferències, la circunferència D i la E, i ho farem amb la vista algebraica. Anem a la cònica D, les marquem, i la E. Ja hem amagat, per tant, aquests dos elements. Ara traçarem arcs de circunferència. Pel centre d'aquest punt a aquest punt d'aquí, del centre a aquest punt i aquest punt d'aquí. Amagarem les dues semirectes, amagarem també el nostre triangle equilàter, el tenim aquí, l'amagarem, i ara començarem a acolorir aquesta figura. Seleccionem aquesta arc de circunferència, anem a seleccionar-lo, d'acord? I li assignem un color dins del grup propietats. Per exemple, aquest color d'aquí. L'augmento l'opacitat a 50%. Faig el mateix seleccionant aquest arc de circunferència, l'arc A. El selecciono, busco per aquí arc A, el selecciono, botó dret, propietats, i li assigno el mateix color. Opacitat, per exemple, 50%. Repeteixo el mateix amb l'arc de circunferència P. El selecciono, propietats, aquí tenim el color, el mateix color, 50%. I ara em queda acolorir aquesta zona d'aquí, que queda en blanc. Vull acolorir del mateix color
que aquests lòbuls d'aquí. Per fer això hem de tornar a construir un polígon amb l'eina polígon. Un polígon que no ha de ser regular ja, un polígon qualsevol, d'acord? El polígon, anem tancant, ja tinc el polígon construït. El nostre polígon 1. Anem a seleccionar-lo, ja el tinc seleccionat i ara anem a les seves propietats. Propietats, li posem el mateix color, igual opacitat. Què passa en aquest cas? Doncs passa que el color no és l'adequat, per tant vol dir que hem agafat equivocadament l'element que no és. El nostre element és el quadrilàter en realitat. Per tant, hem de buscar aquesta figura, el quadrilàter, la tenim aquí, el seleccionem i ara sí tenim seleccionat el nostre quadrilàter. Botó dret, propietats i li assigno aquest color i amb aquesta opacitat. Ara ho hem fet correctament. Sempre, evidentment, es poden trobar dificultats i de saber-les solucionar adequadament. Bé, ara aquí veiem que hi ha uns segments que ens estan estorbant visualment, els hem d'amagar, per tant, hem d'anar als segments corresponents, els selecciono tots i els amaguem. Ja estan tots amagats. I ara es queden els punts. Anem aquí a punts, els selecciono tots, botó dret, mostrar objecte. Els tinc tots eliminats excepte aquest punt E, aquest centre de circunferència. En aquest cas ho hem de fer manualment. Selecciono aquest punt i l'amaguem. Tinc per tant ja construït i acolorit aquest art il·lobulat que anem a comparar amb l'original. És una construcció una mica llarga, però amb els coneixements que ja tenim ja serem capaços de fer coses d'aquest tipus.